Ara pugem fins allà de tot. 200 i pico d'escalons. No sé com m'ha dit, a 2.000. No ho sé, no ho sé. Ni la faig comptes comptar. Vinga, puja per amunt, que ja venc. Ja t'has marejat? Estic gravant darrere tu. Joder, joder, això és molt amunt. Diu, està més guaita, guaita, guaita. Ei, no m'he vist la teva mà, guaita, te veuré. No és que me mereix. Que no hi ha anat per pujar, tu. Vinga, mallorquines, arri. Què has dit, que ha dormit les calons? Mare meva, ja t'obriré les hamburgueses per les vores. Ah, sempre estic que tarda. Oh, Toni Font, te la pegaràs. Ai, ai, que desguarda. Un descanso, perquè vegeu.